documental L'arròs, el cicle de la vida al Delta de l'Ebre es va estrenar el cap de setmana passat a la quinta edició de la Mostra Internacional de Cinema Enogràfic eh, a Amposta. En el tema monogràfic va ser l'arròs del Delta, un producte que actualment ocupa el 83% de la superfície de la, pla, de la plana del i que caracteritza la cuina i la gastronomia de la zona. El Museu de les Terres de l'Ebre hi va tornar a participar per tercer any amb l'objectiu de posar a l'abast del públic documentals que són testimoni de les formes de vida de la nostra societat. La, la cinquena mostra, justament parlant de l'arròs, què millor que, que, que pugui ensenyar aquest documental que és totalment de l'arròs. Sí que són vivències personals i històries que et compten uns, uns iaios pagesos i bueno, contraposem una mica la pagesia antiga en la, la pagesia mecanitzada moderna d'ara.